L'Ajuntament de Vilablareix ha pintat els carrers del poble amb el missatge «Conservem entre tots el poble net», amb l'objectiu de conscienciar els propietaris de gossos incívics que no recullen les defecacions. L'actuació s'ha completat amb la penjada de cartells on s'adverteix el teu gos, la teva responsabilitat. Aquests cartells, a més, porten dos missatges que diuen «En llocs públics els gossos han d'anar lligats» i «Els propietaris estan obligats a recollir els excrements dels seus gossos». En total s'han realitzat 130 pintades a la via pública i s'han penjat 60 cartells. La primera campanya, ara fa 2 anys, va tenir uns resultats molt positius i la millora va ser considerable, però l'àrea de salut vol seguir treballant i millorant en aquest aspecte. La proposta d'enguany també va programar pel dilluns 20 de juny la xerrada «Trucs canins per educar els gossos i consells per als seus responsables». La feina sempre és nostra, el gos no n'ha de fer cap, és nosaltres el que hem de fer la feina sobre el gos. Què més? A partir d'aquí, per integrar-lo dintre de la societat, el que hem de fer és educar-lo. I a més, es van poder censar els gossos i els gats que no constin en el cens municipal a Can Gruar. Les persones que no hagin pogut censar-los ho poden fer durant tot l'any a l'Ajuntament. Quan vindran si està censat, vindran si porta el xip, vindran... I en Jordi m'ha dit...